Home, tenint en compte que això era un barri molt d'un nivell econòmic molt baix, aleshores, des del punt de vista històric, jo tindria que posar l'accent sobre el tema, en el grau, el tema de l'església de Santa Maria de la Mar, de les drassanes, evidentment, i d'Estinglaus, que ja és una construcció industrial ja posterior, i després, a mesura que venim cap al nord, ja és quan ja entrem en les esglésies, evidentment, perquè totes elles tenen una plaça que és al voltant d'on ha anat naixent el poble, és a dir, els carrerons més estrets estan allí al costat, diguem que és el que ho tenen, i després tot l'altre ja són construccions que van eixint a partir dels anys 1800, molt 1900, és a dir, on se veuen encara els trets de les barraques, del que hi havia de les barraques, en què hi ha moltes cases que són estretes, que corresponen, hi ha també un llibre que es diu La barraca valenciana, que se fa una menció de la barraca marinera, és a dir, que hi havia eren d'un determinat tamany, i ahir també se veuen les cases. I després, evidentment, quan ja t'acostes al territori de mariners, tens la llonxa de la marina auxiliant, que el rellotge de sol ja te mostra també el que era la seva, quan va estar construïda, està també la llonxa, està la casa dels Baus, perdó, el rellotge està en la casa dels Baus, està la llonxa de la mar, esta era la que pertanyia a la marina auxiliante, i després està l'altra, la del Progreso Pescador, perquè totes elles, diguem que la marina auxiliant era més dels patronos, i que després, en tota la lluita que hi hagué en Vicent Blasco Ibáñez, és quan ja se va crear la del Progreso Pescador, que era més comunitària. De fet, fins i tot ja en el Progreso Pescador, l'altre edifici que mereix destacar-se, evidentment, també era el Casinet, que en principi inicialment va ser una cooperativa. Quan vegeu l'edifici veureu que n'hi ha moltes finestres per on la gent podia passar a veure què és el que hi havia. Així també davant de la casa dels Baus estan els frigorífics, que és on les barques també s'aprovisionaven de gel i de gènere per anar a la mar, etc.